nova aposta de promoció medioambiental i turística que reuneix el patrimoni natural de 31 municipis de la província en guies temàtiques especialitzades de fàcil maneig. Una col·lecció editada per la Diputació de València, 29 guies en castellà i 21 també en valencià, que arreplega informació sobre els paratges municipals més emblemàtics de nord a sud de la província. La meitat dels paratges naturals municipals de tota la comunitat valenciana els tenim a la província de València. D'alguna manera, els municipis demanaven una mena de difusió d'ells, que no quedara en el localisme pur i dur. I des de Medi Ambient vam arreplegar el repte i ens vam brindar nosaltres a fer aquestes guies, 29 guies, que abarquen 31 municipis i els 32 paratges naturals, amb un format uniforme, com si fos una espècie de col·lecció. Estos fullets, impresos en paper ecològic, expliquen com arribar al destí, quines rutes ofereix cada paratge, quina és la seva gastronomia i les possibilitats d'allotjament de què disposa la població. Creguem i confiem en el turisme d'interior, que és el futur, sobretot aquests pobles que estem a cavall un poc entre la muntanya i la playa, pues és un recurs que tinguem que explotar, i si tinguem una meravella a la naturalesa que ens ha donat, com este passatge natural, pues que millor que donar-lo a conèixer, i ja que és ajuntament, pues ens és difícil, donat que els recursos són els que són, pues contem amb l'ajuda de les institucions, en este cas la Diputació Provincial, que ha fet una magnífica llavor fent uns folletos que crec que seran de total utilitat per a la gent que li agrada el turisme interior. Una mostra al visitant per al visitant de la riquesa natural dels municipis per a impulsar les economies locals i que pretén aconseguir una major proximitat als paratges valencians. Avui en dia, quan un municipi té un actiu primer ecològic, però a més d'ecològic econòmic, perquè la veritat és que tota la gent que ve i disfruta de tot això, al final fa un xicotet aport econòmic a l'economia local, valga la redundància. Entonces això és fundamental. Per aquests pobles d'interior que no tenim aquests recursos de playa, que són molt coneguts, que tota la gent va, però que tenim uns altres recursos que no tenen res que envejar. I, per exemple, tota la zona de la Vall d'Albaida, de la que és el meu municipi, tenim l'avantatge que tenim alternatives ecològiques meravelloses i al mateix temps estem a una distància de la playa en què la gent pot disfrutar en diversos dies tant de l'alternativa playa com de l'alternativa muntanya i paisatge. Tots aquest estiu, amb aquestes guies, traurem goig a la natura seguint aquests consells. Mantén-ne l'entorn, utilitza els contenidors de fem si hi ha i si no hi ha, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega el màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves de fauna i flora, porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. I, sobretot, atenció al foc. No fer foc o llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats.